de sobte apareix Batea, un municipi de la província de Tarragona que va demanar la independència de la independència sobre la És a dir, marxar de Catalunya i formar part d'Aragó. Però ara s'ho han pensat millor i no volen. O sí? Mira, no ho sé. Vaig a veure si averigo alguna cosa. Disculpe, tenim reforços aquí. Al final què fan? Es queden o se'n van? De on? On tenen que anar? Ja no estem bé aquí. Jo alemany no el parlo el català. Quina que m'atropellarà vostè? No, home, que porto pressa. S'aclariran vostès. Al final volen la independència o no la volen? No, nosaltres som de Batea i som catalans, tota la vida som iguals, nosaltres. Hauríem de preguntar-nos-ho, no? Perquè que t'ho digui tu, si m'on anem o mos quedam, no té cap sentit. O sigui, hem de fer un referèndum a Batea. Claro, hauríem de dir, suposo que el més normal seria això. Anaven a fer-ho tot pols vostès i al final s'han desunflat. No, suposo que es tenien de desunflar, que no era normal marxar a l'estranger. Nosaltres volem ser catalans. Clar, voleu ser catalans, però i aleshores per a què heu fet tant de romans? No n'hem fet cap nosaltres, l'ha fet l'alcalde. Quina mosca li havia picat a l'alcalde, que se'n volia anar a Aragó? No ho sé, ell fa el que li dona la gana. Això tot és un cuento, això. De cuento este jo no em faig cas del cuento este. Això és un malentès? Això és un malentès. Perquè el senyor Valde ho va dir en la intenció de que ha escrit moltes vegades sobre allò dels abuelos i no li han contestat mai. I l'home ho va dir, doncs, haurem d'anar a l'Aragó, aviam si mos escolten. Però se n'ha fet un rastre, eh? No se'n vol anar vostè a Aragó. Jo? No, quina feina hi tinc jo allà a l'Aragó. Aleshores, es queden. I tant, dona, això està clar com l'aigua, com ens quedam. Posa per a la foto del Twitter. Però ben si hem tirat cap a Neymar televisió. no, però vostè es queda. Sí, i tant, que em quedo. Què prefereixen vostès, la TV3 o Aragó en televisió? Jo TV3. Això és perquè té el micro així davant i vol quedar-me amb mi? A casa només sé el TV3, el 33 i el 324. Hola, hola, què tal? Vostès són més de Jota o de Sardana? Nosaltres de les dues coses. De les dues coses. Ara la Sardana. Finalment, us quedeu a Catalunya. Claro que mos quedam a Catalunya. No he portat cava, però tinc horchata valenciana. I uns gots que he furtat del plató, no sé si es notarà. Horchatera valenciana, ojos de noche serena. Salut! Tu boca color. Bon dia, Jaume I el Conqueridor. Això és or, xata. Hey!